En Tavi Magnat era d'un músic al gat. I miolava content i amb vigor. Jo duc la guitarra al braç, si en som de feliços, feliços cantant. Jo ho he vist tot! S'ha trepitjat un cordó i pam! A l'instant ha caigut. Sant Bon Any m'ha deixat. Els meus humans, la Prunella i la Pat, voldran fer-li un lloc a un gat bo i tigrat. Potser que l'acollim. Ara en Tavi té companya i una vida regalada, però sempre somiava amb en Fred. He d'anar a buscar-lo. És en Tavi Magnat! El meu gat extraviat! El gat Tavi i altres històries felines. Un programa format per 5 curtmetratges plens d'emoció, diversió i molts gatets i gatetes. 23 de febrer als cinemes.